que fa el coach que és orientar-te cap a uns objectius. I en principi la psicologia no es quedaria només amb aquesta idea d'anar a buscar un objectiu, sinó que aprofundiria més en com és el ser humà. La figura del psicòleg i del coach per mi tenen funcions complementàries però diferents. Vull dir que no s'han d'encavallar, i si s'encavalla malament rai. Si s'encavalla malament rai. Per què? Doncs perquè el psicòleg d'alguna manera fa un treball amb dolor, amb patologia, d'aquí el nom de psicoterapeuta. I aleshores el coach no treballa en patologia, treballa en persona sana. I llavors és un treball en persona sana que el que vol fer aquesta persona és treballar del seu present, per dir-ho d'alguna manera fàcil, del seu present cap al futur. Mentre que el psicòleg agafa la persona en el seu moment present i com que hi ha coses a arreglar, primer s'arreglen i llavors ja pot avançar. Però aquest treball d'arreglar coses que estan malmeses, això un coach no ha o no hauria de fer-ho. El que diu el coach és que ell no t'imposa, no et diu el que has de fer, sinó que et guia perquè tu mateix vagis trobant el camí el que vols fer. Que en sota manera és el que fa la psicologia, el psicòleg en molts casos, no? I que el guia cap a l'autoconeixement i que el guia cap a les estratègies més bones per aconseguir allò que la persona vulgui, l'objectiu que vulgui. I veus, aquesta és una altra cosa important. El coach no aconsella. Això ho farà un consultor, això ho farà un mentor, però no ho fa un coach, o no ho hauria de fer. I si ho fa, malament rai. Sí, el coach el que fa és, ja parteix de la idea que la persona que té al davant ja sap el que ha de fer. Parteix de la idea que la persona que té al davant té el potencial per saber trobar les seves solucions. Parteix de la idea que tu ets la millor experta en la teva vida, en la teva professió, i per tant, jo, que no et conec, ni sóc experta en la teva professió, jo no et puc aconsellar.